Aquests murals tan colorits decoren des de fa poc l'escola Enxaneta. Es tracta d'un canvi de look molt sol·licitat que ha comptat amb la implicació de l'Institut Mestres. Des del Consell Escolar de l'escola va sortir la proposta de fer-los, bueno, una proposta de que ens ajudessin i col·laboressin junts per fer aquesta activitat. Molts pares i mares deien que l'escola no semblava una escola, que no tenia color, que estava molt trista, i bueno, gràcies a ells aquesta activitat doncs, ens donarà caliu, ens donarà vida. Els alumnes de batxillerat artístic han posat en pràctica el que aprenen a classe sobre aquests llenços en blanc. Estem aplicant els coneixements de dibuix tècnic i de l'artístic en una projecta real. A la classe vam fer grups de tres persones, que era una mica la divisió dels encofrats que hi havia, i vam començar a treballar una proposta que era a partir de geometria, no? I vam anar triant una mica les millors solucions i a partir d'aquí vam fer una gradació de colors començant pel groc fins a acabar el blau, passant per tota l'escala cromàtica. Aquest no és el primer projecte de col·laboració entre l'Institut i altres centres educatius de la ciutat. Al desembre ja van participar com a orientadors en disseny el projecte Cultura Emprenedora a l'Escola de Montserratina i Camp Palmer.